una botiga de roba. Hi havia una senyora que no estava contenta i estava parlant amb l'empleada i li estava dient, doncs em sembla molt fort. Em sembla molt fort, I aquest va ser un xoc cultural massiu perquè aquella senyora estava enfadada, però ni tan sols va aixecar la veu. Als Estats Units hauria donat una pallissa a l'empleada, hauria arribat la policia, seria un vídeo viral, però aquí em sembla molt fort. I segon, l'ús de la paraula fort. Em sembla fort. Aquí, que una cosa sigui forta, significa que és una cosa no desitjada, és una cosa negativa, perquè aquí la vida normalment és tranquil·la, és normal. Però allà, als Estats Units, tot és fort. Violència i baralles i força i guerres i tirotejos, tot això ho anomenem dilluns. I la tercera cosa, que va posar un marc. Va dir, em sembla, abans de compartir la seva queixa. Em sembla molt fort. No va dir, és molt fort. Va dir, em sembla. O sigui, va posar un marc al voltant de la seva experiència. Que jo sé, jo reconec que això és la meva experiència. Igual no és molt fort, però per a mi és molt... Quina saviesa! És que el Buda estava enmig de H&M!